estem a l'IES Sos de la Mar en el projecte Jardí Cultural i Sostenible. Comencem la ruta turística per la mar Mediterrània, el port, el castell, el Montgó, fins a arribar al Jardí Les Sos de la Mar. La primera fase ja la tenim quasi acabada i consisteix en el bosc natural mediterrani de Carrasques, per una banda, amb els espais del coneixement. Ho han treballat el Departament de Filosofia per a crear una sèrie d'espais menuts per a xicotetes reunions d'alumnes i també de reunions de les diferents associacions que pugui haver i de les diferents minories que pugui haver en el centre. I després ja passem als parterres històrics. Hem fet quatre parterres temàtics que ja parlen de l'agricultura. Així està el Camp Romà, amb oliveres, Cent Monastrell i ordi. Per a fer oli, vi i pa. Així anirà el jardí andalusí, Amb tarongers amargs, xiprers i canyamelat. per a fer memelades i dolços. Així tenim el Camp Valencià, amb ametlers i cep de moscatell. per a fer ametles torrades i raïm de taula. Així, la riquesa de la pansa. Amb garrofers i ceps de moscatell. Per a fer la festa de l'escaldà amb dolçaina i tabalet. La segona fase encara no hem començat. Es tracta d'aprofitar tota l'altra meitat de l'espai disponible. Al costat de la riquesa de la pansa farem la festa de l'escaldada. Necessitem per això unes infraestructures, que seria el fornet, necessitem l'espai on escampar la pansa i després necessitarem utilitzar l'espai de les porxades del centre com a riurau. I farem una festa, la festa de l'escaldà, i amb una actuació musical que serà l'espai de l'escenari. En la zona 2 anem a fer natacions, Relax i meditació. Una altra zona que farem és la que seria més dedicada per a l'espai del Departament de Matemàtiques. Així anem a posar uns bancs que estan en forma de triangle-rectangle. Sempre en un triangle-rectangle els matemàtics sempre veuen el teorema de Pitàgores. Que serà un lloc per a baixar i poder fer una classe allí. Si anirà a la zona lúdica, on anem a dibuixar un camp de birles. Jugarem a bitlles i botxa. I petanca. I per últim, per acabar el jardí, està el bosc de Ribera. Hem decidit posar allí la caseta de la estació meteorológica. Pues se recogerán datos de temperatura, de presión, de pluviosidad, de velocidad del viento y a partir de ahí podrán hacer análisis estadísticos. Posarem un cartell tridimensional. Tindrà un codi QR que ens portarà a una visita virtual. Que la gent puga des de fora visitar tot el pati del jardí a través d'un programa de visita de realitat virtual en 360 graus. La finalitat d'aquest projecte és, per història, tornar a portar els cultius autòctons de la Comunitat Valenciana.